bienvenida a la ciudad de Barcelona para integrarse, estar con nosotros durante 3 días, para no solo participar, sino proponer, para no solo reflexionar, sino criticar y ser críticos. L'acord que proposem és bàsicament una invitació a exercir els nostres drets de ciutadania activa, personal i col·lectivament, perquè totes aquelles coses que ens indignen, totes aquelles coses que no ens agraden de com va el món, no les mirem només com a observadors, sinó que tinguem camins de ser actors de transformació i de canvi. Això és el que hem après aquests dies. Quan vam començar semblava impossible, hem arribat fins aquí. El repte ara encara és molt més difícil, però la situació del món no ens deixa més solució. O acceptem passivament les coses com van, que van molt malament per la majoria de la població mundial i per les condicions de vida en el planeta, o posem tots els esforços fins allà on calgui per canviar les coses. Farem una lectura col·lectiva de la declaració. The current global situation is unacceptable. It is structurally violent, unjust, and unsustainable. We are living through one of the most crucial periods ever. Underlying this is a serious crisis of human consciousness, of human responsibility. Que garanticen el derecho de acceso a la información, la transparencia y la rendición de cuentas de los gobiernos. No només fem una crítica de com va el món, sinó que proposem la possibilitat de que cadascú s'impliqui en fer el seu pla de transició per aconseguir algun objectiu viable per fer aquest món habitable per tothom.